Teresa Forcades i Vila és monja benedictina al monestir de Sant Benet de Montserrat, ara en un procés d'exclaustració, que és un distanciament temporal que té data de caducitat. Abans d'endinsar-se en la religió, però va estudiar Medicina a Barcelona. L'any 1992 va traslladar-se als Estats Units, on va cursar l'especialitat de Medicina interna a la Universitat de Nova York i també el Master of Divinity a Harvard, a la Universitat de Harvard. L'any 97, quan es disposava a començar el doctorat en ètica mèdica, va entrar a formar part del monestir, des d'on s'ha doctorat, a més, en salut pública, i ha cursat una altra llicenciatura, aquest cop en teologia fonamental. Col·laboradora de publicacions mèdiques de gran prestigi internacional. Forcades també ha publicat, entre altres llibres, Els crims de les grans companyies farmacèutiques, La teologia feminista en la història i converses també amb Teresa Forcades, Per amor a la justícia, de Dorothy Day i Simone Weil, que em sembla que és un llibre que li té bastanta estima, li preguntarem tot seguit. Però acabem de fer el recorregut per la seva vida. L'any 2013 va ser una de les impulsores del procés constituent, un partit que finalment no va presentar-se com a tal a les eleccions catalanes del 27 de setembre, ja que els seus militants van dividir-se entre Catalunya Sí que es pot i la CUP. Ara ens presenta el seu darrer llibre, Els reptes del papa Francesc, de Viena Edicions. Aquest llibre, tot i que es titula Els reptes del papa Francesc, el que fa és revisar quins moviments, quins grups, quines persones estan empenyent una sèrie de canvis. Què tal? Bon dia. Hola, bon dia. Germana Forcades, germana Teresa, com estem? Doncs bé, puc fer dos precisions? Per favor, matitzem el que vulgui. Exacte. Perquè com que ha sortit això del doctorat en Medicina, que és cert, però també sent monja vaig fer el doctorat en Teologia. O sigui, no només llicenciatura, sinó que és doctorat. També és doctora en Teologia. Sí, en Teologia fonamental. I quan has parlat del procés constituent, també l'has anomenat partit, i per nosaltres és molt important, és un moviment sociopolític, i això de les eleccions li ve com de més a més, no ho hem descartat mai, i per tant és correcte, estem registrats com a partit, però només de cara cap a unes eleccions constituents, és a dir, cap a fer una nova Constitució, cap a discutir quin és aquest contracte social que volem i si poguéssim fer-lo més cap a la justícia social. Si no, el que és el joc de partits i el que és això que se'n diu la política normal, perquè jo crec que no és gens normal, sinó que, com Aristòtil diu, la política, l'art de fer justícia, aquesta sí que m'interessa, no? Però certes derivacions que són lamentablement, no? Com estan a l'ordre del dia, aquesta ni a mi personalment ni en el moviment procés constituent no ens han atret mai. Germana Teresa, en parlarem després de tot plegat del procés constituent, però parlem ara de llibres, parlarem d'aquests reptes del papa Francesc, un llibre que per cert doncs, avui estàvem d'estrena, no? Perquè és la primera vegada que també ve la germana Teresa a Radio Estel, cosa que ens alegra moltíssim, i després, que si m'ho permet comunicar-li als oients, la primera vegada que veia el llibre. El llibre físicament sí, perquè sé que ha estat distribuït a les llibreries, ja fa potser un parell de setmanes, però jo ahir vaig arribar d'una estada d'un mes a l'estranger. Per tant, jo el llibre físicament és la primera vegada que el veig. Però primer de tot parlem d'aquest llibre, Per amor a la justícia, Dorothy Day i Simone Weil. Per què? Perquè jo he sentit a parlar en alguna entrevista que perquè li tinc una estima especial, perquè va ser una proposta de la UAC. I dic OAC, no GOAC, perquè van ser els de Madrid, els de l'Hermandat Obrera d'Acció Catòlica, que tenien ganes d'encarregar amb algun aprofundiment sobre aquestes dues dones, i de fet n'hi havia una tercera, que és Madeleine Delbrel, i per tant Simone Weil, Dorothy Day, Madeleine Delbrel, són tres dones que, venint d'uns inicis més aviat ateus, no? Sense vinculació a l'Església ni a l'espiritualitat cristiana, es comprometen per la justícia i sobretot en els moviments obrers, la gent més destituïda a principis del segle XX, i més tard a les seves vides, sense esperar-ho, totes tres tenen un encontre amb Jesús, i que no el saben com descriure, que cadascun el posa en les paraules que el posa, però que acaben entenent com aquesta experiència íntima i mística de sentir-se estimades i de sentir aquest amor de Déu per tothom és el que fonamenta d'una forma més radical la seva lluita per la justícia. Llavors, clar, jo davant d'aquest programa, diguéssim, ja em quedo meravellada perquè és el que m'agradaria també expressar en la meva vida, i llavors jo vaig dir, mira, Teresa, em sembla massa intentar-les estudiar a la vegada i fer un llibre, i jo vaig fer la proposta que fossin Simone Weil i Dorothy Day, les dues que estudiés, i llavors és el llibre com un diàleg entre la vida de les dues i la seva obra, i una mica també l'una i l'altra. És a dir, el llibre no és primer estudiem Simone Weil, vida i obra, i després Dorothy Day, sinó que hi ha un seguit de capítols on jo intento plasmar què de la vida de cada una té a veure, per exemple, amb aquesta ser dona, no? Com elles van viure el ser dona a la seva època i com les dificultats que els va suposar, i després també s'hi han fet teories sobre això, doncs, que han dit, no?, els seus textos. O sigui que va ser una mica un repte de llibre, perquè és com un puzzle, no?, que no quedi com un seguit de cites, però en canvi la meva intenció era deixar-les parlar amb elles, no?
Germana Teresa. Sí, me l'estimo, el llibre. Doncs ara ja ha quedat ben clar, Germana Teresa, ens agradaria saber que, clar, durant un temps estàvem acostumats a veure-la sovint als mitjans de comunicació com a personatge públic ja, i ara feia temps ençà que no la veiem tant, no? Ens preguntem què fa. Jo sí que ara aquests dies que he estat a fora a l'estranger, però que em sembla, diria que de dilluns a dimecres escriu, dijous i divendres fa xerrades i reunions, dissabte dona classe i els diumenges està en comunitat. És així? És perfecte. Veig que sí, exacte. Això ha sigut, diria, més... La tònica, potser? És la tònica durant aquest temps. Sí. I de vegades s'interromp, o sovint s'interromp, perquè ara tinc moltes, em conviden molt a l'estranger. Llavors, doncs hi vaig, i així entro en contacte amb grups tant cristians o en relació a l'espiritualitat com més de política d'aquesta des de baix, de justícia i de qüestions socials, i tant els uns com els altres per mi és molt interessant poder entrar en contacte al màxim que pugui. I aquest Ora et Labora Benedicti, aquestes 5 hores de pregària i 5 hores de treball que ho trobo a faltar? Clar, el que és el ritme monàstic, dues coses, no? A comentar sobre això. Un és, el trobo a faltar perquè és òbviament un coixí, no? I és una manera, diríem, fàcil en el sentit que et dona una estructura pel dia, que és una estructura que conté els elements necessaris perquè el ritme sigui el més humà possible, perquè interrompre durant el dia 5 vegades la teva activitat més laboral, intel·lectual o més, diríem, sí, d'aquest estil, interrompre-la per fer els moments de la pregària, ja estem parlant de matines, de laudes, de la sexta que en diem, al migdia, les vespres, les completes, i entremig hi posem l'Eucaristia. Això és un espai, no per afegir-hi més coses i tenir encara doble feina, sinó que és un espai de pregària, i això vol dir tant si és al cor amb les germanes com si és en solitari, una aturada. I una aturada per recordar que és que hi fem al món, no? Perquè hi hem vingut i que venim d'un amor incondicional que ens acompanya, ens ha fet venir al món, ens acompanya i ens espera. I llavors, clar, aturar-te 5 cops al dia per recordar-te d'això, jo crec que si no ho fas ho enyores, no? Perquè t'ajuda a tenir un sentit d'arrelament, no? Amb el que fas i sobretot d'agraïment, arrelament i agraïment. Germana Teresa, vostè... I, perdona, però per altra banda, el fet de no estar al monestir, amb el que suposa de perdre aquesta riquesa, a mi m'ha forçat, no? O crec que qualsevol persona, a desenrotllar, perquè jo també abans passava, no? Temporades a fora del monestir, o anava a fer classes, però com que eren més reduïdes en el temps, doncs el que feia era pregar com podia, diríem, i feia un parell d'hores de pregària al dia, o 1 hora, i amb això ja passava. Però ara, al saber que eren 3 anys d'exclaustració, vaig pensar, no, jo no vull perdre el ritme de la litúrgia de les hores, i per tant, per primera vegada, després de 20 anys de ser monja, jo m'he responsabilitzat a nivell individual de fer tota la pregària de la litúrgia de les hores cada dia. I clar, això ha sigut com redescobrir-la de nou, perquè quan ho fem en el cor té un ritme que és el ritme comunitari. Llavors tu no et pots aturar a la meitat d'un salm perquè les germanes estan recitant-lo i avancem juntes. En canvi, quan es fa en solitari, llavors encara per mi ha sigut una constatació encara més gran de fins a quin punt aquesta riquesa de la paraula de Déu doncs està a l'abast en aquesta litúrgia. I Germana Teresa, si m'ho permet, aquest espai plural, aquest espai de llibertat, no? On cada persona tingui l'espai per realitzar-se, també té a veure amb aquest estudi de la tesi doctoral com a teòloga que anomenava al principi, per matitzar-ho, l'estudi de la Trinitat, no? Que va ser l'estudi, diguéssim, d'aquesta tesi, amb aquesta unitat en la diversitat, no? Que potser... Això per mi és fonamental perquè sembla, i de fet a la història del pensament ha estat així, que d'una forma natural tenim la tendència a observar la pluralitat, la diversitat de coses que és òbvia, no? Entre persones, entre grups i de la realitat en general, i pensar aquesta pluralitat, hi ha alguna cosa que sigui més profunda que ella i que representi una unitat, com hi ha una tendència humana cap aquí, potser no la té tothom, però ha estat constatada en la història del pensament. Els presocràtics ja deien que si l'aigua, que si la terra, que si el foc és el principi de tot. La filosofia ha tendit a parlar d'un bé suprem, no? Plató és el que li va donar nom, en aquest bé suprem, com allò que d'on emana tot i allà on retorna tot. Bé, doncs aquesta tendència del pensament vers la unitat, el cristianisme fa com una falca sorprenent. I la falca sorprenent que fa és dir, i tant si hi ha unitat, i tant si és important la unitat, no la rebaixem ni 1 mil·límetre, però la diversitat no és subòptima. La diversitat no és penúltima. La diversitat és tan òptima com la unitat. La diversitat és tan última com la unitat. I amb això ja ens hem destirotat. Com ho arregles, això? Això és la Trinitat i això és una dansa, és col·locar en el final de l'horitzó vital, existencial i de pensament, col·locar-hi una dinàmica
Però això fa saltar pels aires la metafísica tradicional. Què vol dir una dinàmica? I a més és una dinàmica d'amor, una dansa, una pericoresi, tots els noms que hem fet servir, que inclou la llibertat. Llavors això jo crec que és una, diríem, puntal, òbviament, del pensament i l'espiritualitat cristiana, però que a nivell filosòfic i a nivell cultural encara no hem ni començat a deixatar-ho, això. Què significa? Quines conseqüències té? Pensar el món, pensar-me a mi mateixa i tot el que existeix, amb un horitzó dinàmic i diríem que no considera la diversitat com a subòptima. Avui estem parlant amb la germana Teresa Forcades. Parlarem del llibre, sí, ara en parlem, perquè estem aquí bé. Jo encantada de parlar d'això que estem parlant ara. Nosaltres encantats, perquè també la volem conèixer una mica més. Vostè el llibre parla dels reptes del papa Francesc, però en concret se centra en 3 incoherències greus, diu vostè, la connivència amb el poder, la misogínia estructural i el clericalisme. Germana Teresa, per què s'ha centrat justament en aquests 3 i si ens els pot definir una mica més perquè la gent quan se llegeixi el llibre pugui introduir-se millor? De fet, m'he centrat, és a dir, en la introducció, o quan comença el llibre, jo identifico aquests 3 com el que em semblen els reptes més importants. Però el llibre, la connivència amb el poder, no la tracta, i no perquè no em sembli potser la més important, sinó perquè aquesta, el papa Francesc, ja ho està fent. Ja està, per aquí ell és com la seva característica, no? Parlar, confrontar-se en els poders quan diu el capitalisme mata, no? I això ho he tractat jo en altres àmbits, però en el llibre d'això no en parlo, i amb aquestes ganes de fer una església més pobra, no? Una església, ell mateix, en lloc d'estar en el gran palau del Vaticà, doncs se'n va en aquesta casa de Santa Marta i fa una sèrie de gestos, un darrere l'altre, que l'apropen a la gent més pobra i que l'allunyen del privilegi del poder. Per tant, això a mi em sembla molt important, però el llibre no se centra en això. Això era un dubte que teníem, Perquè, de fet, això m'ha agradat identificar-ho al principi, com també puc identificar quin és el repte més gran del cristianisme. Doncs jo crec que segueix sent aquest, com inspirar una espiritualitat que no tingui aquesta connivència amb el poder, i si ens situem en els països no cristians, jo crec que el repte més important és la persecució dels cristians. O sigui, d'això no en parlem gaire, però aquesta matança sistemàtica, aquesta persecució, com estan aguantant aquesta fe en contextos hostils completament, grups de cristians que han sigut tradicionals des de l'inici, estic parlant, evidentment, de Síria, tot aquest context, però també a l'Àfrica, i a mi em sembla que això ha de ser un puntal segur. I després, una altra cosa que el llibre tampoc toca, però ara diré el que sí que toca, que és la instrumentalització d'allò humà. Això seria en les societats cristianes, no? Les no cristianes, avui hi ha una persecució. En les cristianes el que hi ha és una com deslegitimació d'allò cristià, perquè es deslegitima allò humà. Allò cristià i allò humà van junts. És a dir, és igual, no cal que li diguin el nom cristià, allà on creix allò que és humà, els cristians hem d'estar contents, perquè no volem res més que això. Ara bé, avui en dia, les societats contemporànies, parlo de la nostra també, hi ha una instrumentalització d'allò humà. Per tant, un considerar o un perdre de vista aquesta sacralitat, aquest respecte i aquesta delicadesa amb la que s'ha de tractar sempre allò que és humà. I per tant, instrumentalitzar-ho vol dir automatitzar-ho, en alguns casos, pensar, allò que en diem sentiments són en realitat jocs de neurotransmissors a nivell cerebral, i això és un debat que aquí potser no tenim molt, però a Alemanya està a l'ordre del dia. Pensar que aquesta llibertat humana que tant ens estimem en realitat és una il·lusió, és una falsedat, és només el resultat d'una sèrie de processos químics que estan completament determinats. Jo no ho crec, això ni per un moment, però això existeix, aquest debat, no? I després tot el debat amb la barreja entre allò que és humà, allò que és tècnic, els cyborgs, i imaginar, no? una realitat humana doncs, que se separi de forma radical del que hem entès fins ara com a ésser lliure i responsable. Això són reptes molt importants. Llavors, el llibre el que fa és tractar de moviments que avui en dia existeixen dintre de l'Església Catòlica i que, de fet, plantegen reptes en el papa Francesc i a tothom que s'hi vulgui apostar, perquè volen que l'Església canviï coses. Llavors, aquests moviments a mi em sembla que sí, que són molt importants perquè amb la misogínia i el clericalisme... I el clericalisme? Aquí sí que n'hi ha molts, no? Per exemple, comencem el llibre amb el moviment de les monges nord-americanes, que serien un exemple de com aquesta, més enllà de l'ordenació, que hi ha un altre capítol dedicat a l'ordenació de les dones, això és previ a l'ordenació, és dir, quin paper han tingut tradicionalment i tenim avui les dones, les monges, però també els que no ho són. I aquí les monges nord-americanes crec que amb un conflicte que hi va haver ara fa uns anys, no? Que era una visita apostòlica, és interessant estudiar-lo i entendre què ha passat perquè elles són com pioneres d'això. Llavors després ve aquest moviment que es diu Catòliques pel dret a decidir, que de fet es fixen amb tot el tema dels drets reproductius i com això, doncs, dintre de l'Església, des de la contracepció fins a l'avortament,
què passa amb això, com ho tractem a nivell d'església i com ho hauríem potser de tractar, no? Llavors ja ve el tema aquest de la democràcia interna, que lligaríem al clericalisme, no? Tenim a l'església unes preses de decisions, a l'església catòlica, lligades amb una cosa que es diu ordenació. I això vol dir que els no ordenats doncs ja quedem fora de joc, però és que a més l'ordenació està lligada amb una cosa que es diu ser baró, amb la qual cosa les dones doblement, però fins i tot no és qüestió només de les dones, el clericalisme afecta a barons i a dones perquè distingeix ordenats i no ordenats i dona accés o no amb la corresponsabilització pràctica d'aquesta església que és de tots, doncs resulta que hi ha decisions a nivell parroquial, hi ha consells parroquials que treballen molt, els hi canvien el rector i de sobte doncs, s'ha de ballar un altre so perquè ha canviat el rector. Germana Teresa, està explicant moltes coses. A mi m'agradaria fer moltes preguntes, però jo tampoc la vull tallar perquè parlem del clericalisme, ara que vostè ho estava mencionant, trencar amb aquest clericalisme serà, per tant, com ho veu vostè, una qüestió de convenciment o de necessitat? Mira'm dues coses, no? De necessitat, jo ho veig com una necessitat, però perquè arribarà un moment que serà necessari. Sí, però és una mica... D'acord, doncs ja ho accepto també, però seria una mica trist que ho féssim només per necessitat, perquè quan es fan per necessitat les coses és una mica com després del Vaticà II va haver parròquies que van donar més joc en els laics, però perquè és que era una necessitat, amb la qual cosa, quan hi ha hagut capellans, potser que han vingut de l'estranger i que poden ocupar aquest lloc, els laics tornen a quedar arraconats. Llàstima, si ho hem de fer per necessitat, i a mi m'agradaria que fos per convenciment. És a dir, hi ha la carta als Hebreus que diu, des que Jesús ha aparegut, no tenim cap altre mediador entre Déu i els homes. Aquesta figura del sacerdot com aquell que media, no?, entre un poder diví i doncs, una humanitat, aquesta és una figura que pertany, si no a l'Antic Testament, doncs, a un altre tipus d'espiritualitat. Crist és l'únic mediador i Crist està viu en tot aquell que estima. I llavors el sacerdot deixa de tenir aquesta funció mediadora i passa a tenir-ne una molt important, jo crec que és aquesta d'assegurar una continuïtat i assegurar una unitat, sobretot, que seria el bisbe i els capellans entesos com doncs, col·laborant amb aquest bisbe. I això ho trobo, construir comunitat, construir poble en un sentit autèntic, és el gran repte, em sembla, també, de les comunitats cristianes. I aquí això no es pot fer d'una forma simplement rotatòria i ignorant que hi ha d'haver. Estic parlant potser pel model monàstic que jo he vist, no? O sigui, l'abadessa la considero molt important a dintre d'un monestir i té una tasca que no és una tasca simplement substituïble per una altra, però no va unida en aquesta major proximitat a allò diví que normalment és una característica del clericalisme, no? És com una respecte cap a la persona que se situa en aquest estatus clerical, com si aquesta persona fos més propera a Déu. I aquí jo crec que el Nou Testament ens demana un canvi i una visió molt diferent. Vostè ho defineix, el clericalisme, com una patologia i el relaciona amb el masclisme i el celibat obligatori. Paraules molt dures d'entrada. Quina és la justificació? Mira, aquí aquesta patologia ja va ser ja l'any 84, és a dir, això no és cap novetat, va ser, em penso, la congregació, es diu l'Associació dels Superiors Majors d'Estats Units, que van utilitzar aquestes paraules. Jo potser s'entendrà millor amb un parell d'exemples. Si us plau. L'inici dels benedictins, Sant Benet no era, que sapiguem, sacerdot, no va ser mai ordenat. Els franciscans, sabem segur que Sant Francesc no va ser mai ordenat, no? Avui en dia tenim una ordre benedictina i una de franciscana que tenen la possibilitat òbvia d'escollir algú que el representa doncs de forma màxima, el superior general, o com li vulguis dir, tot i que els benedictins és una mica diferent perquè cada monestir és propi, per tant, t'ho parlo amb els franciscans, que és quan és més clar. Amb els franciscans tenen això, aquesta possibilitat. Després del Vaticà II van dir, clar, el que no necessitem nosaltres és que aquesta persona que detenta aquest càrrec de superior major sigui ordenat, perquè volem allunyar-nos, com Francesc també, del clericalisme, no? No Francesc el papa, Francesc d'Assís, al segle XIII. Bé, doncs, això ho van decidir els franciscans. I en aquell moment el Vaticà va dir, no, això no pot ser. Aquesta persona que detenta la responsabilitat de superior major ha de ser una persona ordenada. I els franciscans deien, per què? Si nosaltres, o sigui, no té res a veure una cosa amb l'altra. Com és que no podem tenir algú que detenta la unitat de tota la comunitat i que no sigui una persona ordenada? És una cosa diferent. Hi va haver una lluita i al final els caputxins el que van fer és doblar la funció per poder tenir contenta aquesta estructura clerical i van posar algú que estava ordenat per donar el nom a Roma i, en canvi, van permetre que van crear una figura nova que és el seu coordenador real. No sé si m'he explicat amb aquest exemple. Sí, s'ha explicat bé. Que és una cosa que s'allunya de la dinàmica habitual, diríem, de la dinàmica sana d'una comunitat. I d'alguna manera, germana Teresa,
jo és que després de llegir el llibre Els reptes del papa Francesc, la idea base també és això, justament de la base, no? Arriben els canvis, i aquestes finestres que ara estan obertes amb el papa Francesc, quin és el paper que hauria de tenir en aquesta jerarquia, no? Important la figura que ara està parlant vostè al capdamunt. Quin hauria de ser aquest paper? Jo ja he anomenat un parell de vegades el tema de la unitat, i el tema de la unitat no és un tema menor. Per tant, en aquest sentit, aquesta visibilització concretada en una persona, em sembla que és fonamental mantenir-la, però, com també anomeno o argumento en el llibre, jo no crec que ni a la societat ni a l'Església els canvis, en positiu, perquè de canvis n'hi ha molts i n'hi ha molt negatius, d'aquests on parlo, però els canvis per una millora real mai no crec que hagin vingut de dalt. Miro la història, no és una pressuposició, és mirant la història. A l'Església podríem dir que sí, perquè Joan XXIII va ser un papa que li diem el papa bo, i va ser ell que va impulsar el Vaticà II. Doncs mirem amb una mica més de cura, això. El papa Joan XXIII, i potser ara ho està fent el papa Francesc, realment va fer, i el papa Joan XXIII ho va expressar així, obrir les finestres. Però quan obres les finestres, el que hi entra és una cosa que ja hi era, no? Perquè si no, obres les finestres i si a fora no hi ha res interessant, tampoc entrarà res. I això que va entrar amb Joan XXIII en els anys 60 va ser tots els moviments que des de principis del segle XX i alguns fins i tot abans ja estaven intentant portar l'Església Catòlica al dia amb la modernitat, aquest aggiornamento, aquesta posada al dia. Hi havia el moviment litúrgic, el moviment de la nova teologia, el moviment bíblic, els moviments que des de la base ho intentaven i es anaven trobant frenats fins que hi va haver un papa, Joan XXIII, que els va obrir la porta. Jo crec que ara passa una cosa semblant. Des del Vaticà II, anys 60, per tant, aquests 40-50 anys, hi ha hagut una frenada de molts impulsos que aquest concili va obrir i molts moviments que s'han mantingut intentant fer-ho avançar. I que ara tenim un papa que tota aquesta força pot donar-li una acollida diferent que no és l'acollida de la repressió o de la frenada. Germana Teresa, segons la seva opinió, què arribarà abans? El celibat opcional serà el Brasil, el país pioner a ordenar barons casats al sacerdoci catòlic de ritu llatí, o bé l'ordenació de les dones? Clarament els capellans casats. Per quin motiu? Perquè l'estudi que he fet de les passes que ha fet aquest nou papa doncs no ha avançat, diríem, en el tema de les dones, al contrari, i en canvi sí que hi ha hagut unes declaracions molt explícites d'ell i dels seus col·laboradors, i em consta això, que ja la Conferència Episcopal del Brasil ja té un encàrrec directe perquè estudiï aquest fet. I la dada és que a Brasil hi ha la diòcesi més gran del món, extensa en territori, està a l'Amazonia, i en aquesta diòcesi hi ha més de 800 parròquies i hi ha 27 capellans. Això ja es veu que això és insostenible i que no es tracta d'enviar-ne 4 més, perquè la discrepància és massa gran. I en canvi, en totes aquestes 800 parròquies hi ha persones, en aquest cas barons, que estan detentant aquesta funció de rector, però no estan ordenats. Llavors aquí l'encàrrec que té la Conferència Episcopal del Brasil és que estudiï de quina manera això es pot fer avançar d'una forma ja oberta, explícita. Estem acabant ja, se'ns queden pocs minuts, la veritat és que passa el temps volant, estaríem parlant més estona, Germana Forcades, però vostè en el llibre, com estem parla també de la misogínia, com un dels mals de l'Església Catòlica. També és una mica fort, clar, trobem fora aquestes paraules. Per dir els exemples aquests més senzills que els poso al principi, doncs és un exemple que més ve d'aquest, el Michael Crosby, que va escriure també als anys 80, no és cap novetat això, però és un llibre que jo segueixo recomanant, es diu L'Església disfuncional. Llavors el que fa en aquest llibre és donar alguns exemples que segueixen sent vàlids. Aquest exemple és d'una congregació femenina, crec de franciscanes d'Estats Units, que van fer uns nous estatuts, unes noves constitucions, i van fer-la revisar per una experta en dret canònic, que era una dona, i va assignar aquesta dona com a experta en dret canònic. Aquestes constitucions van ser enviades a Roma, i a Roma van dir que hi havia d'haver uns canvis bastant significatius, que no les van acceptar, i les van retornar. Aquesta congregació van sospitar que potser no les havien acceptades perquè la que havia revisat com a experta era una dona, i per comprovar-ho el que van fer va ser, no van tocar una coma i van fer que revisés les constitucions i signés com a experta en dret canònic un baró. Van tornar les constitucions a Roma i van dir estupendo, i aprovades. És un exemple. És un exemple que donen al llibre, els reptes del papa Francesc. Que això existeix, que aquesta misogínia existeix i que aquesta misogínia està
de fet, coexisteix amb una majoria que sempre hi ha hagut de dones a l'Església Catòlica. Llavors això molta gent xoca, no? Perquè dius, com pot ser que sigui una institució misògina de forma estructural i misògina estructuralment vull dir senzillament, o sexista estructuralment vull dir senzillament allò que he dit abans, no? Que hi ha uns llocs de presa de decisions que estan vetats a les dones solament pel fet de ser-ho, perquè és a través de l'ordenació. No? Llavors, això és el que anomeno misogínia estructural. Però permetem un segon, és molt important per mi també deixar constància que al costat de la misogínia estructural del sexisme de què parlo i que em sembla que és un dels reptes més importants a superar, és cert que en l'Església Catòlica és la institució del món que de forma més clara ha conservat i ha honorat i ha permès la continuïtat de la memòria de dones que han viscut en el passat. És a dir, tothom sap avui qui va ser Clara d'Assís. Tothom sap qui és Teresa d'Àvila. Bueno, això ho sap perquè hi ha hagut una institució que ha preservat aquesta memòria i que li ha donat un lloc d'honor. On estan les dones no religioses del passat? Qui se'n recorda? Qui ha preservat aquesta memòria? I qui ha preservat no només la memòria d'una cosa que van fer en el passat, sinó qui ha acollit institucionalment les seves iniciatives del passat. Que Clara d'Assís va tenir una iniciativa en el segle XIII, va començar una cosa. Bueno, doncs fins avui aquesta cosa ha trobat un lloc que l'acollida. Teresa d'Àvila va començar una reforma al segle XVI. Fins avui existeix una continuïtat d'això. I això ho valoro molt i penso que és el motiu per al qual les dones avui en dia en l'Església Catòlica seguim sent majoria, perquè no només és una institució sexista, també a la vegada, i encara que sembli contradictori, és una institució que ha permès un desplegament i una continuïtat de les iniciatives de les dones que no ho ha permès les institucions extraeclesials. Teresa Forcades, se'ns ha acabat ara sí ja el temps. Una llàstima, una pena. L'haurem de convidar un altre dia perquè torni aquí a Radio Estel. Avui, doncs, Teresa Forcades ens ha presentat els reptes del papa Francesc, aquest llibre que ja podeu trobar a les llibreries. Moltíssimes gràcies. Que vagi molt bé. Bon dia. D'acord, bon dia.